Hola, molt bon dia. Dijous 11 d'agost del 2022 i anem en el més destacat de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Al pont de l'Assumpció s'esperen més de 1.000 vols diaris a l'aeroport de l'Altet i un volum de negoci de més de 120 milions d'euros a tota la Costa Blanca. Veïns de la zona sud d'Alacant denuncien la contaminació de l'aire per les tasques de descàrrega d'un graneler al port. Asaja demana el dragatge urgent del sit vell del Segura a Guardamar davant el risc d'una dana i continuen havent més i més sol·licituds d'autorització per a construir plantes solars al nostre territori, mentre que l'Ajuntament de Calp rega els carrers i els camps de futbol amb aigua potable en plena emergència climàtica com si així no estiguera passant res. Detenen a Alacant un dels 10 fugitius més buscat per a la policia. Es disparen els crèdits al consum per anar-se'n de vacances, el passatger d'un autobús sense aire condicionat que tornava cap a Alacant de l'Arenal Sound pateixen mareig i cops de calor. No he vist que avui comencen les festes de cap població, però segur que m'he colat i n'hi ha en un munt de poblacions. Obrim el rebost mediterrani i trobem rulos de bonit arrebossat farcits de poma i carabasseta i els acompanyem de benimaquia tinajas de Casa Balaguer amb raïms moscatel i messeguera procedents del Parc Natural de la Mata, a Torrevella. Això és tot per ara. Mireu-me, passeu un gran dia.